Festa Major de Terrassa té una característica molt especial, que és una festa que s'organitza per part, evidentment, de l'Ajuntament, amb la col·laboració dels sponsors, però que s'organitza molt des de la base ciutadana, des de les entitats, les associacions. Cal destacar, bàsicament, la reubicació de l'escenari del Parc dels Catalans, que es situarà més amunt, per entendre'ns, davant de l'edifici del Bisbat, agafant també una àrea potent d'espai per portar-hi a terme les actuacions que s'hi faran. La Fira d'Artesania es trasllada a la part central de la Rambla, prolongant-se amb la fira, diguem-ne, d'atraccions habitual de la festa, i també la Festa Major Solidària tindrà lloc també a la Rambla el diumenge a la tarda. Dins de la cultura popular no hem d'oblidar que és l'eix festiu, el bàsic, d'una festa major, que es basa en la seva tradició. I a Terrassa, com tots sabem, aquests protocols de festa major ens garanteixen aquesta solidesa amb la qual l'eix d'aquesta columna s'envolta tota la festa. En aquest any l'esport, com sempre, aprofita també aquest magnífic escaparat de la festa major per afavorir, doncs, per donar a conèixer tota l'activitat esportiva que es fa, per animar també a participar i per encetar també activitats de caràcter competitiu que tenen molta acceptació ja des de fa molts anys. Els que portaran el panó de la ciutat el diumenge de festa major són els clubs de bàsquet de la ciutat, aprofitant que aquest centenari hem de regenerar les energies, hem d'estar de festa, hem de conviure al carrer, hem de gaudir de les activitats culturals, esportives, socials que es fan a la ciutat, i hem de reivindicar també que això dona caràcter a la ciutat de Terrassa.